però qui parla? Hola, bon dia. Crec que anem a començar. Preparados, listos ja? Hola, bon dia. Em dic Cèlia Albi, soc de la CGT de fa 400.000 anys, em sembla. Treballo a l'Ajuntament de Reus i a l'Ajuntament de Reus som sindicats diversos. La CGT disposa a l'Ajuntament de 6 delegats i delegades i, en breu, tornem a tenir eleccions sindicals que són el proper dia 27 i a veure què tal van. Us explicaré una mica com estan les coses a l'Ajuntament. Em sembla que fa 3 setmanes vam sortir per la tele també, perquè havíem aconseguit durant aquests 4 anys de la nova legislatura una tònica de treball com a molt consensuada entre els diferents sindicats. Amb l'Ajuntament també teníem una tònica bastant parlada, sempre surten coses, evidentment, però en aquests últims mesos, sobretot aquests 2 últims mesos, la tònica de l'Ajuntament ha tornat a ser com era fa 5 anys, que era l'enxufisme, el dedisme, el que faig les coses perquè em surt dels collons, perdoneu l'expressió, i no sempre fent les coses com s'han de fer, que creiem que havíem aconseguit. Llavors, a l'Ajuntament de Reus passa una cosa, som col·lectius diversos, hi ha les brigades, molt masculines, hi ha la policia, molt masculina, és un nombre molt gran de persones, i després hi ha les oficines, que aquí estem, crec que devem estar mitat i mitat entre dones i homes. Us ho dic així amb caire de gènere perquè la meva especialitat a la feina és polítiques de gènere i col·lectiu LGBTI, que ara intentarem que ja no sigui col·lectiu, sinó que sigui comunitat, que sempre és més, s'assumeix com a més personal. Llavors, què passa? En les properes eleccions sindicals ha augmentat el nombre de funcionaris, fins ara érem 13 laborals i 13 funcionaris, i ara, com que l'Ajuntament ha estat contractant gent per projectes, ha fet funcionariat, ha fet crec que 125 persones en funcionariat, això ha fet augmentar el nombre de delegats i delegades, per tant ara serem 13 laborals i 17 funcionaris, amb el hàndicap que a les properes eleccions sindicals la majoria dels sindicats que es presenten per funcionaris són policials. Llavors la CGT es presenta com l'alternativa a tot aquest mandat policial que es presenta en el futur i som molta gent diversa, tenim gent des dels nivells així més baixets, que serien l'AP, el que serien els conserges, etc. i tenim gent de dalt fins a tècnics. Llavors, nosaltres, com ja sabeu, no podem portar policies a la llista i llavors això també és com un greuge cap a nosaltres, que a mi ja em sembla bé no tenir-los, però disposes de menys persones per posar a la llista. Però hem aconseguit presentar les candidatures, jo crec que amb una visió positiva potser farem alguna cosa important perquè necessitem que amb aquesta desigualtat de persones en els 2 col·legis hi hagi la CGT present, perquè sempre la CGT aporta aquesta visió diferent del món, que no és l'elitisme i aquestes coses que a vegades estan pels núvols amb aquesta gent que manen. Crec que ja he exhaurit el meu temps, jo si voleu m'enrotllo més però no cal. No sé, si després voleu xerrar una mica amb nosaltres i fer alguna pregunta, encantada de respondre-us. Gràcies.